dels Amics de Corbera. Per tant, el pregó aquest any va a càrrec del senyor Oleguer Rodrigo, que com tots bé sabeu, a part de ser partícip dels Amics de Corbera, el seu pare va ser el fundador d'aquest pessebre. Per tant, endavant el senyor Oleguer. Sí, va. Se sent? Em sentiu bé? Sí. Val, doncs comencem. Benvolgut senyor Manel, senyora regidora de Cultura, membres virils i femenins del magnífic Ajuntament de Corbera i de l'Excomissió de Festes, moltes gràcies a tots per la invitació. Autoritats totes i de tota mena, la meva cordial salutació, mostra de respecte i també d'afecte. I a tots els que esteu aquí baix, poble de Corbera, els de la Palma i els de Sant Quintí de Mediona i els d'arreu del món, a tots i a totes us dono la benvinguda, us agraeixo la vostra presència i us demano una mica de clemència. I us demano clemència perquè estar aquí dalt avui, com podeu comprendre, és un honor, però a la vegada també és una mica, diguem-ne, com una penitència, és un calvari això, perquè les cames tremolen, les mans suden, la boca està pastosa i les paraules surten embarbussades, tot i que ja sabeu que el meu embarbussament ja ve de fa molts anys. En tot cas farem el que podrem, farem un pregó i convindreu amb mi que el qui fa el que pot no està obligat a més. M'he proposat no allargar-me massa, però la veritat és que a mi em costa molt d'arrencar, però un cop m'embalo, si veieu com poso pesat, aixequeu el braç i freno de seguida. Bé, escolteu,